els projectes d'aprenentatge servei són activitats cooperatives que els nois i noies fan per introduir algun canvi en el seu entorn, en la voluntat de millorar-lo. És a dir, són recerques fetes en benefici de la comunitat. Aquesta comunitat pot ser un col·lectiu especialment vulnerable, però també pot ser una acció de servei per salvar el patrimoni cultural o en defensa del medi ambient. Mira, la principal diferència entre els voluntariats, les accions de voluntariat i els projectes en servei, jo crec que la podem trobar en l'àmbit dels aprenentatges. Els voluntariats habitualment posen l'accent en el tema de l'acció i de l'ajuda altruista. Els projectes en servei fan seva aquesta preocupació, aquest neguit per les necessitats dels altres i, de fet, volen contribuir a pal·liar les necessitats que s'han detectat en l'entorn. Però també incorporen doncs, l'adquisició d'aprenentatges i, en el tema dels projectes en concret, la incorporació dels nens i nenes en l'ús de procediments científics com poden ser plantejar preguntes, problemes, aventurar hipòtesis, observar, aprendre per assaig-error, trobar informació, contrastar-la. És a dir, són aspectes que potser des de les activitats de voluntariat no és el lloc que busquen de manera prioritària. Tot i que trobaríem voluntariats que s'hi apropen, també és veritat. Qui més intervé en un projecte en servei? Doncs qui intervé sobretot és la comunitat. En l'àmbit educatiu tenim tendència a citar el proverbi africà que ens diu que per educar un infant ens cal la comunitat sencera, ens cal la tribu sencera. Però la realitat no tenim tirada que això passi. Jo diria que les relacions que s'estableixen entre centres educatius i entitats socials garanteixen que la comunitat, que altres professionals que no són professionals de l'educació i els usuaris participen de l'educació dels nostres nens i nenes i que gràcies a ells els nens i nenes tenen accés a coneixements, habilitats, fonts d'informació que mai podrien tenir sense ells. Per tant, un dels comentaris més dits i més sentits quan acaba un projecte en servei és que ells anaven a fer una tasca d'ajut als altres, però ells són els que han sortit més enriquits. Ja tenen activitats pensades perquè els nens i nenes surtin al carrer, ja sigui a fer enquestes, fer entrevistes, conèixer algun servei, però el que hauríem d'entendre és que quan s'incorpora al servei el que canvia, el que es modifica és la percepció que es té de l'entorn. Aquest deixa de ser una cosa estàtica, no? Quelcom intocable, que és com és, i passa a ser alguna cosa sobre la que es pot intervenir i que, per tant, en part és resultat de l'acció que fa el grup. Aquesta idea jo la trobo preciosa, perquè apunta directament a la possibilitat de canviar les coses, d'introduir modificacions i combat doncs, aquest pessimisme a vegades generalitzat de que les coses són com són i tant si val el que fem perquè no canviaran mai. Crec que cada nen, cada nena, cada grup escolar que ha fet un projecte en servei ha demostrat que aquesta idea és errònia, que sí que han canviat el món.